Hola, Mariona. Hola, Esther, com estàs? Molt bé, escolta'm, què et sembla si parlem una miqueta de storytelling? Em sembla perfecte. Posant-ho en context, l'aprenentatge de les llengües és un dels pilars fonamentals de l'educació infantil. A l'educació infantil som una comunitat plurilingüe, la llengua vehicular principalment és el català, però també tenim el castellà, que és una llengua doncs, que socialment està molt extensa. Per tant, hi ha molts nens i nenes que aquí al parvulari parlen castellà. Per tant, el català i el castellà conviuen de manera molt fluida. Llavors tenim la llengua anglesa, que és també una necessitat social doncs, que des de ben petits els nens i nenes aprenguin la llengua anglesa i siguin comunicadors hàbils doncs, amb aquesta llengua. A partir d'aquesta idea, educació infantil, fem moltes propostes on la llengua anglesa és una llengua més que conviu amb nosaltres. No ens agrada donar-li un tractament de llengua estrangera ni d'un moment especial, sinó que és un moment més dins el nostre horari. Fa uns mesos vam tenir la sort que alguns mestres d'aquí del MOPI, entre ells tu, us vau poder formar en dinàmiques de storytelling. Exacte, sí. Una de les propostes, com bé dius que fem infantil, al final els nanos estan exposats mínim 5 hores a la setmana a anglès, però una de les propostes és storytelling. Per començar, aquest mestre, quan sempre es dirigeix als infants, en altres moments del dia, sempre es dirigeix en anglès. Per això que deies de que entri en naturalitat i que no sigui un moment especial. I a part d'un storytelling, a partir d'històries, de contes, proposem situacions perquè els nanos també vagin escoltant i familiaritzant-se i no la notin estranya aquesta llengua. Són situacions molt del dia a dia i donem molt vocabulari perquè és això que deies també, no? que es puguin comunicar, siguin comunicadors en les coses principals que ells fan servir cada dia a casa o a escola o on sigui, o poden escoltar d'una pel·lícula. En el cas de P3, per exemple, les dinàmiques de storytelling les fem a diari, amb estones més curtetes, doncs perquè l'atenció i les necessitats dels nens i nenes de P3 doncs són unes altres. En el cas del P4 i P5, aquesta hora s'amplia, oi? Sí, és una hora ben bona i el que sí que des de la formació que vam rebre doncs sí que fomentem molt doncs, en aquesta estona dinàmiques diferents, que no sigui tota l'estona igual, sinó que doncs, una estona és per explicar el conte, l'altra perquè els nanos interactuïn molt, fem molts jocs, tot relacionat amb la història o amb la temàtica que estem fent, però sí que en aquesta estona no és una hora lineal, sinó que doncs, això, no? Doncs ara estan a terra jugant o ara estan sortint alguns nanos a enganxar algunes imagines o el que sigui, i així ells ho viuen molt més natural i molt més vivencial. Molt bé, doncs gràcies. A tu.